Pecco Bagnaia es troba amb la victòria després de la caiguda de Marc Márquez i el seu germà Àlex Márquez és el nou líder del Mundial. Benvinguts al Tots i Totes a l'última volta. Us saludem des de les instal·lacions d'UEmedia. Avui ens acompanyen amb tots nosaltres Bosco Vilaplana. Molt bon dia a tothom. Òscar Arjonilla. Hola, molt bon dia a tots i a totes. José García. Molt bones, què tal? Júlia Rua. Molt bon dia. I el nostre estimat David Díaz. Molt bon dia a tothom. Bé, comencem el repàs d'aquest Gran Premi de les Amèriques amb la categoria de bronze, la categoria de Moto3. José García. Doncs en el Gran Premi de les Amèriques de Moto3, celebrat a Austin, José Antonio Rueda, del Red Bull KTM Ajo, va aconseguir una victòria dominant. Després de prendre el lideratge en les primeres voltes, Rueda va mantenir un ritme constant que li va permetre creuar la meta amb un còmode avantatge sobre els seus perseguidors. La cursa va estar marcada per diverses caigudes, incloent-hi la de David Muñoz, que havia aconseguit la pole position però no va poder completar la prova. Altres pilots destacats com Scott Ogden i Ricardo Rossi també van patir incidents que els van impedir finalitzar la cursa. Amb aquesta victòria, Rueda es reforça el seu lideratge en el Campionat Mundial de Moto3, acumulant 50 punts. El segueixen en la classificació general David Muñoz amb 36 punts i Máximo Quiles amb 29, ocupant el segon i tercer lloc respectivament. La propera cita del calendari portarà els pilots al Gran Premi d'Espanya al circuit de Jerez, on Rueda buscarà ampliar la seva avantatge en el campionat, i la resta de competidors intentaran retallar distàncies en la lluita pel títol. Què penseu d'aquesta cursa? Jo crec que tenint a Jerez aquí ja, a punt, crec que és un territori on els espanyols encara seran més dominants i on crec que jugarà un punt clau la pressió, perquè no és el mateix córrer a casa que córrer fora, a qualsevol lloc. Perdona, petit incís. És que no corren a... La següent és a Qatar. És a Qatar. Oi, és un petit error. Fallo mío. Vale, és que estic flipant. Esto no és meva culpa. Bueno, la seva casa és Qatar, també, Bueno, no? però no és casa. Però canvia d'argument, però anaves bé. Pels motoristes que... És veritat, Qatar, que, deia Jorge Martín, és veritat que tornaria potser a Qatar, és veritat, la següent és Qatar. Bueno, jo segueixo dient-ho. Jerez serà un lloc molt important. Qatar... Vale, però ara parlem de Qatar, sisplau. Parla'm de Però Qatar. Qatar també serà domini espanyol. Pot ser, o sigui, bueno, jo veig a Piqueras tornant a liderar la cursa, per mi. José. Jo crec que José Antonio Rueda està molt fort. Ja ho veurem. Potser... No sé. Tampoc és no sé què oblidar. dir-vos. David Muñoz crec que està una mica a l'ombra, però penso que... No, David Muñoz està patint molta mala sort. És que Quasi s'ha caigut, o sigui, patir una Les caiguda... 3 curses. jo després abogo de fer una perquè pole. David Muñoz ressorgeixi una mica a partir de Jerez-Qatar, perquè és això, vull dir, crec que és dels pilots més favorits, amb una qualitat més gran de la graella, i penso que és el moment de dir, ei, acaba de començar la temporada, no he acabat de sortir molt bé, però estic aquí. Sí. Queda força temporada, encara. Exacte. Sí, pot remuntar. I per què no parlar de Máximo Quiles, que va sorprendre a tots a la seva primera cursa mundialista en un circuit que no coneix de res, classifica segon i fa una cursa espectacular, liderant la primera volta de la cursa. I finalment acaba cinquè amb una preciosa batalla de Piqueras. Compte amb el protegit del germà Márquez. Molt de compte. Passem ja a Moto2. Júlia Rua. Ai, no, Bosco. Avui no donem una, Mea culpa. Has quedat amb una cara... Digo, no. És un cap de setmana que ens ha deixat trastornats. Sí. Molts hem patit aquest cap de setmana. Sí. La Moto2 que estava interessant després de la cursa argentina, on va guanyar Dixon, que està seguit de Manu González, que ha fet un primer segon en aquest inici de temporada. Semblava que aquest binomi anava a ser una mica el dominant, no? Primer segon de la cursa,
Però res més lluny de la realitat, ja ho veurem més endavant. Bé, sortia primer Dixon, si no m'equivoco, segon Manu González, Aron Canet sortia cinquè, David Alonso fent un molt gran pas endavant. Sí. Sortia sisè a la graella, després ja perdria més posicions, però bueno, molt bona quali, cosa que cal valorar. Com sabem, la cursa estava en condicions de mullat, però Manu González va voler apostar perquè podia sortir amb pneumàtics de sec, cosa que el condemnaria immediatament i al cap de 3 voltes estaria a la cua de la cursa del lloc on no sortiria, perquè la pista no evolucionaria cap al sec. Això ho aprofitaria Jake Dixon amb un domini absolut, una gran gestió de la cursa, sent primer i agafant uns temps molt, molt positius. Qui ho aprofitava era Alonso López, que es posava segon, però va acabar caient més enrere. Daniel Gado també cal destacar, que es mantenia una sòlida 8a plaça cap als inicis de carrera, però va irrompre la figura de Toni Arbolino, que va aprofitar aquest incís d'intercanvis de posicions per irrompre, entrar al podi, i Dixon, la Dixon va ser una passada, incontestable, la veritat. Sense Manu González no hi ha qui contesti a Jake Dixon. I bé, Vietti va passar a Aron Canet, li va treure la 4a plaça, però una volta després va caure. 2 vegades. El nostre pilot va acabar amb la seva 4a posició, molt positiva. Per tant, va guanyar Dixon amb una gran solvència, una molt bona gestió de cursa. Toni Arbolino va ser segon, aconsegueix el primer podi de la temporada, molt positiu, molt bo per ell. I també en el podi Alonso López, que ja és tercer i ha acumulat 16 podis a la categoria de plata. Així que molt bé per ell. I com deia, Jake Dixon, líder al Mundial de Moto2 amb 59 punts, 13 més que Aron Canet, i 14 a un Manu González, que ha quedat la cursa 22è, és a dir, una cursa... I doblat per Jake Dixon. Bueno, és que... és molt trist, penso que... Sortia segon, Manu González. Sortia segon i acabes doblat per al líder. I jo, honestament, jo pensava que Manu González guanyaria aquesta cursa. O sigui, has passat de ja està. ser dels favorits a guanyar-la a ser 22è i doblat pel que en teoria havia de ser el teu rival a la cursa. No sé què en penseu, Jo crec que és una maniobra arriscada, però que si ets un bon pilot, ets un pilot ambiciós, també t'has d'arriscar. Sí. I penso que, mira, li ha sortit malament, però si li arriba a sortir bé, tots estaríem dient ole, Manu González, que boquis. Quin pilot, sí. Clar, al final és una qüestió de pneumàtics. Vull dir... Sí. I era com milloraria la pista, no ho sabíem. Clar, no sabíem res, Clar, ha posat aquests pneumàtics... No sabien després el de MotoGP, imagina't el de MotoGP. Exacte. És que la situació a Moto2 estava molt més complicada, molt més complexa. Ningú sabia, o sigui, és el que dius tu, si resulta que li surt bé, hauria guanyat, si li surt bé, hauria sigut... doble 5 cops els altres pilots. Clar, però és això, és arriscar-se. El problema d'això és que ara mateix Dixon s'escapa al Mundial. Sí. Tu passes inclús per darrere d'Aron Canet i ojo ara, perquè Dixon, una altra cosa no, però sembla que està agafant una regularitat molt important. I bueno, també a destacar Aron Canet, que salva l'orgull de l'equip, posant la seva moto enmig de tots els de dalt, que són del mateix equip, si no m'equivoco. Qui? Tots els de dalt. De la mateixa... Sí, o sigui, del mateix motor, sí, el Porsche Oscuro, sí. O sigui, per mi, a destacar això, que a part també comença cinquè i acaba quart, bueno, també parlo de Manu González. Sí. Però bueno, a destacar per mi això. No, solidesa, regularitat, no que se llama un pilot de Moto2. No tindrà destellos. Exacte, que al final mantenir un ritme constant al tipus de carreres fa més que guanyar moltes carreres i després d'una caure i la tens palmada. No et serveix de res, és a dir... Sí, digues. No, això que el premi és a la regularitat, al cap de la fi. De res et serveix guanyar 3 i després fer 3 caigudes i perdre. Totalment. Parlant de caigudes, bueno. Espera. Ja arribarem. Wait. Bueno, i també ha de destacar els primers puntets de David Alonso, que ja era hora. Cert. Va aconseguir els primers punts al campió de Moto3, que bueno, mica en mica ja li va agafar la talla a la Moto2. Passem ara sí, David, al mode MotoGP. Let's go! Ho està desitjant. Sempre
Mira la cara. Saludos cordiales desde el circuito de las Américas y ya lo veis, un auténtico caos. Pilotos corriendo porque han despejado la parrilla aquellos que habían elegido. Los slicks, otros que habían elegido. Los neumáticos de mojado ya han decidido correr y han decidido cambiar de moto antes de que empiece la carrera. ¿Esto qué significa? Ya lo veis, van a salir desde el pit lane y se tendrán que colocar en la parte trasera y volverla a la posición. Bandera roja, ya está, bandera roja. Te lo he comentado, Pablo, esto es un cachondeo. Sí, lo decíamos antes. Es que cuando hay van a más de salir. 10 pilotos. No van a salir. Y el momento clave, en el momento en que Marc Márquez, desde la pole, decidía empezar a correr. Fíjate la cara de sorpresa de muchos. Ahí comienza la cursa. Som-hi, Marc, talla, primer. Marc Àlex, Lígia. Marc Márquez amb un segon de diferència. Marc Márquez que ha obert un món. Un univers MotoGP i Marc Márquez. Arriben a la frenada de la mina. Àlex Márquez és segon. És la primera volta. Marc Àlex és el nostre guió. El que ens agrada, el del Zo i el Bro. Passen per línia de meta. Primera volta. Marc Márquez, un segon de diferència sobre Àlex Márquez. Se ha quedado al suelo Marc al suelo. Marc está en el suelo. Levanta la moto. Ay, las caras ahora en el box de Ducati. A ver si consigue entenderla. Pero ha perdido mucho tiempo. Una caída rápida, Una caída muy rápida, No. Això no estava escrit. 2019, 2024. El tro de Cervera que intenta arrencar la moto. Hi ha un Marshall que l'empenta. Que té la granota destrossada. Marc Márquez, Pecco Bagnaia és líder. Segon Àlex Márquez. Ha quedat sense estrep a la part dreta. Està intentant pilotar, aixecant la cama. Has d'abandonar, Marc. Així no es pot conduir. Perquè no és segur. Ahí está la imagen. Ves que no tiene estribo. Me daba de que sí, que no, pero no, ves, se le ha roto todo. Aún no sé cómo podía. Está le quedaba nada. Es que incluso es peligroso. Hoy teníamos duelo en OK Corral y el Sheriff de Cota perdió ante Pecco Bagnaia, que cruza la línea de meta y consigue la victoria. Después de este duelo, Pecco Bagnaia consigue otra vez ganar, estar por delante. Victoria número 30 en la categoría reina. Se acerca a las 31 que consiguieron Dani Pedrosa y Eddie Lawson. Àlex Márquez, que ha sido segundo y también es noticia, nuevo líder del campeonato del mundo con un punto de ventaja sobre su hermano Marc Márquez, que es segundo. Ara sí, Júlia Rua. El Gran Premi de les Amèriques de MotoGP ens ha deixat un cap de setmana carregat d'emoció. Hem tingut un sprint trepidant, una carrera principal plena de sorpreses i, atenció, un nou líder al campionat. Dissabte, la cursa a l'esprint ens va deixar un duel espectacular. Marc Márquez, que havia aconseguit la pole position, va sortir com un tro i va marcar un ritme des del principi. Ningú li va poder fer ombra i el català es va emportar la seva primera victòria en sprint. No, la seva tercera victòria en sprint de la temporada. Però compte, Àlex Márquez no es va quedar enrere i va signar una segona posició brillant. Pecco Bagnaia va completar el podi en tercera posició. Ducati, una vegada més, va dominar la categoria amb les seves motos ocupant els 3 primers llocs. I arribem a la gran cursa de diumenge. I quina bogeria de carrera! Tot va començar amb un retard a la sortida a causa d'una bandera vermella en la primera volta, per una caiguda múltiple que va obligar els comissaris a netejar la pista. Del safety car, que va xocar el safety car, també tela. Joder. Quan es va reprendre la cursa, Marc Márquez va sortir disparat i va començar a obrir espai. Semblava que ho tenia tot controlat, però atenció, a la volta 9, Márquez va anar a terra. Un error en les corbes entrellaçades va acabar amb les seves opcions de victòria, i de sobte, el Gran Premi va posar més interessant que mai. Amb Márquez fora de combat, Bagnaia va aprofitar l'ocasió i es va posar al capdavant. El pilot italià va gestionar la pressió i es va emportar la seva primera victòria de la temporada. Però la gran sorpresa del dia, Àlex Márquez, segon, es converteix en el nou líder del campionat. Amb la seva regularitat i gran estat de forma, suma 87 punts i supera per només un punt el seu germà Marc. La classificació general queda com Àlex Márquez, 87, Marc Márquez, 86, Pecco Bagnaia, 75, Morbidelli, 55 i Di Gianantonio, 44. I ara posem rumb a Qatar. Amb només 3 curses disputades ja hem vist canvi de líder, caigudes inesperades i molta igualtat entre Ducati i els seus pilots. Veurem si Àlex Márquez pot mantenir-se al capdavant o si el seu germà Marc i Bagnaia tornen a donar guerra. Això és MotoGP, això és pur espectacle. Què en penseu? Què creieu que passarà a partir d'ara? Abans de res, Jo ho vaig dir. Bosco Vilaplan. Bosco, això és tot. Ja va passar amb David Díaz
que va apostar per un DNF de Carlos Sainz al Gran Premi d'Austràlia. Bosco Vilaplana aposta per una caiguda de Marc Márquez al Gran Premi de les Amèriques. Tots dos personatges, per dir-ho d'alguna manera, encerten en les seves porres. Bosco Vilaplana. Bueno, quan un sap, sap. Teniu una bola de Quan un cristal. té coneixement- Això és el que teniu. No, és simplement coneixement. Si el David i jo controlem. Ja està, és coneixement, és saber del motor, sabem de la roda, saps? Nosaltres analitzem i donem càtedra. Avui les porres seran interessants. Sí. Simplement deixo això caure. Ja veureu. La fallareu tots dos. Bueno, què en penseu de la cursa? Bueno, interessant. Li posa un picant que jo crec que era necessari. Sí, també. Li posa un picant Sí. molt xulo. I li posa emoció a la temporada. O sigui, estava molt clar les altres dues carreres que Marc liderava completament i ara tenim un Àlex Márquez a un punt de diferència del seu germà, líder del campionat, vulguis o no, anima la cosa Sí. i emociona una mica. Totalment. Jo deia a la porra l'altre dia que, clar, que portaven unes curses que era sempre pues, Márquez el primer i Àlex darrere. Llavors, clar, pots fer més o menys ràbia, però si es cau, pues, pot posar una mica de... Sí. Jo estic molt content per Àlex Márquez. I per Àlex Márquez. Que això ara va primer per regularitat. Sí. I què Segon. Què opines de Pecco Bagnaia? Qui, jo o jo? Sí, què opines? A mi em sembla una falta de respecte el que va fer Pecco Bagnaia quan va acabar la cursa. Molt bé. Em sembla una falta de respecte total. Quan a Marc Márquez se li va dir no celebris en excés perquè el teu company Pecco tal, i el primer que va Pecco Bagnaia guanya una cursa perquè Marc Márquez cau. Recordem això, guanya una cursa perquè Marc Márquez cau. Sí. No se l'ha treballat ell, se l'ha trobat. I fa així. Sí, però ha guanyat, Sí, i Ha molt guanyat bé, perfecte per ell. Però si a Marc Márquez li dius no celebris en excés, no li pots dir a l'italià que fes el que vulguis. Però jo crec que llavors el problema no és de Bagnaia, sinó de l'equip. Sí, també. Clar. És de l'equip. Però Honestament, jo sóc molt de Márquez, però penso que guanyes una cursa, portes un temps que et veies molt darrere del teu company, tens la sort, sí, però també cal dir-ho. Pecco li treia segons a Àlex Márquez, feia molt bones voltes, sí. Jo no et dic que jo no et dic que Pecco ho fes malament. A mi el que em sembla malament de Pecco és la celebració de després. Si no et dic que no, però al final celebrar és celebrar, vull dir, tots els pilots celebren. Sí, tu celebres. I jo crec que en aquell moment, després d'una cursa, tampoc estàs per pensar. O sigui, si em diguessis que Marc Márquez estigués a l'hospital amb la columna trencada, vale. Però no sé, jo penso que la competitivitat està bé i... No, si a mi m'agrada, perquè ara tindrem dos caps de setmana que sortiran tots els haters, a que es doni una mica el sol. Sí, hombre. I ja està. Però a Qatar tornarem a lo mateix. I ja està. I Marc Márquez hagués guanyat aquesta cursa i d'aquest vaixell no em treu ningú. Si Marc Márquez no arriba a caure... Que la caiguda de Márquez és perquè és el millor i perquè és ja està. l'únic que O sigui, l'únic que pot amb Márquez és Marc Márquez. Però és que... No, David, no facis... M'estàs dient que s'ha caigut perquè és el millor. És l'únic. No s'hagués caigut, vull dir. És l'únic de la pista que es va atrevir a atacar els pianos de debò. Efectivament. Però és que em dona igual. T'has caigut. Bueno, sí. Bueno. I fas... Volta 9, has caigut i curva 4. Estàs per sobre de Pecco Bagnaia. 11 punts més per sobre de Pecco On està la bandera, Jimmy? La bandera no la tenim per no tenir problemes amb l'organització. I la d'Àlex Márquez o No Pecco tinc d'Àlex Bagnaia? Márquez. No. Tinc samarretes de Márquez, però clar, i de Pecco Bagnaia no tinc ni les clar. gràcies. Clar. Abans mort que amb la bandera de Pecco. No, jo ho dic molt en sèrio. Jo, Pecco Bagnaia era un dels pilots que em queia molt bé i a partir d'ahir a la nit... O sigui, m'estàs dient que per una falta de respecte, Sí. que és celebrar una victòria Celebrar que feia de tal manera. temps... Bueno, feia temps, no? No, sí. Jo dic que si hagués celebrat Pa- normal, de vamos, sincerament, He de perdre el ok. Mundial. T'ho giro, ¿vale? Si guanya Alonso perquè Verstappen es mata... Fernando Alonso Alonso no celebra com celebraria... boig. Si Venga, anda. Verstappen es mata... Venga, i no estaries allà pujant. No, No, sí, sí, companys que d'equip. lent, que Però no lent. són companys d'equip, també cal dir. Ja. Vale, Exactament. perfecte. Lance Stroll va primer i se xoca. No ho celebraria. Ho celebraries i et donaria igual. Sí, No però és el no. mateix. Celebres, Tota la raó, però celebraria. no et mofes del teu company d'equip. Celebres dir, vamos, hem guanyat. No, ¿dónde està Marc? Vale, però és que és el teu rival. Vale, sí.
però que no, Però que tu em diguis, que tu em diguis que a Marc se l'ha de tenir respecte quan ell ha tingut moltes faltades de respecte, em sembla... Amb qui he tingut falta de respecte a Marc Márquez? Els altres ens anem, no? Perquè aquí esteu... Amb qui ha tingut falta de respecte a Marc Márquez? Estan sortint... Un tio que va tirar a un altre pilot enmig d'una cursa. No. Ahí, gràcies, José. No, però qui va caure, finalment? De les dues patades, l'única que és patada és la de Rossi Márquez. Sí, però qui va caure al final? Márquez. És que... O sigui, hi ha dues patades antològiques a la història de Marc Márquez. Una, que és la patada que li dona Rossi a Márquez, que el tira, i és una patada... Vale, però ell s'ha arribat a posar al nivell. No. Que diu que és un tio, no? Que no fa aquestes coses, i a la següent cursa, si Pecco Bagnaia es cau, serà el primer que faci així també. O no? Què et jugues? Què t'hi jugues? Què t'hi jugues? Sí, pot jugar molt, El que vulguis. Què t'hi jugues? Un sopar. Vale. No sé jo. Si es cau, si no es cau, ho celebrarà també igual. Vull dir, però si es cau i fa això, o una cosa d'aquestes que dius, això és per Bagnaia... Però és que no ho farà Marc Márquez. És que si ho fa Marc Márquez... Penseu que Marc Márquez és una persona superguau. Escolta'm. Si ho fa Marc Márquez, presentes tot el programa. Està gravat, Aquí està gravat. Vale. Sí. Tots vosaltres Si sou Marc testimonis. Márquez es mofa de Pecco Bagnaia per una caiguda, David Díaz presenta el programa la setmana següent. Vale. No, però és que ja em vindràs en... No, això no és mofar-se. No, és que no tindré aquesta cosa, perquè no passarà. Quines regles? A partir de quin moment és mofar-se i quin moment no és Sí, mofar-se? clar, lo de les ulleres és mofar-se. Però si celebra com de més, també per... És celebrar de més. Què és Lo de celebrar mirar de més? enrere està el meu germà, vamos, això no és celebrar. No, evidentment, això no, clar, evidentment. És el que porta fent tota la temporada. Si guanya, com tu dius, perquè Pecco s'ha caigut, no pot celebrar de més, no pot fer això. No, pot celebrar, però... Què passa amb això? Que Pecco vagi per Què passa amb davant de això? Márquez. No pot fer unes ulleres? Igual és... No sé si té filles, el Bagnaia. Té filles o fills? No ho sabem. No sé. Vale, doncs igual és per la seva dona o qualsevol cosa d'aquestes, perquè el Gerard Moreno, tu te'n recordes, al camp de l'Atlètic de Madrid, li van insultar ja tot perquè feia així, perquè era una cosa per la seva noia. O sigui, no sabem per què ho ha fet. Tu et penses que per Márquez, no? Ho van dir a la retransmissió de Dazón. Que a mi em dona igual, que els de Dazón són espanyols. Aniran amb Márquez, és una cosa òbvia. També pensem en Jorge Martín. Jorge Martín estava allà a la grada, mirant. Sí. I és el que li va treure el Mundial l'any passat. Pot ser que estigui fent... També M'estàs veient des dels prismàtics i jo estic... M'estàs entenent, veritat? Que igual no és per Márquez. És que tu no veus aquesta possibilitat. Perquè clar, es cau Márquez i ja serà per ell, no? Uns prismàtics en plan de, mira, estàs veient la cursa amb uns prismàtics i jo l'estic guanyant. I tu estàs allà, que no estàs És que no ho saps, Jimmy. No tot gira. Poc es parla d'ell. Jimmy. Poc es parla de Jorge Martín. De Jorge Martín, que potser torna... Pobre. No, a mi m'ha agradat que Jorge Martín anés al box d'Aprilia a estar amb el seu equip. És una cosa que li honra Jorge Martín. Perquè està allà amb el seu equip, Jimmy. no pots córrer, però ja estàs en dinàmica. David Díaz. No tot gira entorn Márquez. Marc Márquez. Vale. Saps? O sigui, això igual no és per ell. Qui és el cognom del primer i del segon classificat al Mundial? Márquez. Què passa? Ja està. Què? No, t'estàs... No, per això... No, vale. David. La Fórmula 1 gira David. entorn Lando Norris. O Max Verstappen perquè porta 4 dels últims 4 mundials. Ara em diràs que A McLaren no me'l toquis, que no té res a veure. La situació. Ara em diràs que fer així s'ho està fent som qui et xancra. No, hombre, no. És a mano, No, no? però Jorge 100%. Martín potser sí. 100%. A Jorge A Martín. Jorge, mira, t'ho puc comprar, t'ho puc comprar. És que jo realment et compro molt més a Jorge Martín que a Marc Márquez. I si és pels dos? Però Vull és dir, una igual, mica si pels és per dos, Jorge pot ser. Martín, tampoc ho veig. Però no és ja, si ho fes, jo què sé, Jorge Martín, mira, encara t'ho podria acceptar. Però és que Pecco Bagnaia porta des del principi de MotoGP sent el senyorito. Sent un home educat, un home que es fa respectar. I a la primera, que et veus sota pressió, que et diuen 4 comentaris, que aquests comentaris te l'han de suar pràcticament, com ha fet Marc Márquez tota la seva carrera esportiva, ja fas les ulleres. No. Però és que igual és pels periodistes també, de... És que hòstia, és mirar-me... Però és que ja I que em sembla algú molt lleuger. Vull dir, jo crec que És una no és... tonteria de Clar, gest. o sigui, Una és el que dèiem tonteria. abans. On està el límit de Clar, falta on de està el límit? respecte És una tonteria, però no pots vendre... dins d'una celebració, No saps? pots vendre que és un senyorito i després fa això. Però no s'ha Sí, què vols? posat tampoc... Que celebri així. No, És que- però no Però és que, m'estàs Jimmy, No s'ha posat tampoc a fer... És que has guanyat una cursa després Context, d'unes nois. quantes. Vull dir, vens de perdre un Mundial en el qual vas ser extremadament regular, ho vas fer molt bé, un Mundial que normalment el guanyes asseguradament, el perds. Després d'aquest Mundial et foten el millor del món al teu equip
i no veus una victòria, però... Vamos, de sembla lluny. que no guanyaràs en cap cursa. De cop i volta tens un cop de sort, cau el teu company, ets primer, fas una bona cursa a sobre i guanyes. Li ha pogut l'emoció. Jo crec que celebrar va celebrar... Aquí és el que vull arribar. Totalment normal. Jo crec que celebra Jo poc. també. Gràcies. Bueno, que jo entenc que celebri Bagnaia. Vamos, jo muntaria una festa que a mi no em veuen 2 dies després. Però fer Llavors, jo... què m'estàs dient? Un jo que sé, jo estic aquí o tal, però no focalitzar-te, no focalitzar la teva victòria en una altra persona. És que no sabem a qui mira. És que no ho Clar, sé. tampoc. Ja està. És que sí, Tanquem el estàs tema. jutjant. Perquè Una no cosa arribarem, que no arribarem. no, saps. No arribarem És que a aquest. tampoc s'ha posat a fer així com feien la porta, a fer la És que botifarra. només faltaria. Saps què És t'he de que dir? si et posa així, a fer així a la moto, llavors, pues sí. Però clar, això igual O és com, que li ha o pogut com l'emoció. Suárez quan van al camp de Sí. l'Atlètic de Madrid, que es va posar així mirant a la grada, aquí. A Koeman. És que... Va, és igual, tanquem el tema. Bueno, sí, clar, perquè tens No tota la- arribarem la- enlloc. Acabareu pegant-vos. No arribarem enlloc i al final... Pròxim no. En 2 programes presento jo. En el pròxim programa, combat de boxeig entre ells dos. No ho veuràs, Márquez. No ho La veuràs. velada, boxa, la velada. Fora així. No ho veuràs. Després d'anar segon al Mundial i que es caigui. Farà així, res més. És que Márquez sap perfectament que tornarà a estar primer. Home, I que evidentment. guanyarà. Però si sé fins jo. És qüestió de temps. Però bé, hem de veure ara com està la cosa. No, a sobre no s'ha Vinga, fet arranca mal. la moto. No s'ha fet mal, és Hòstia. només que la moto... Mira, inclús va seguir, va fer 2 voltes, crec, o 3, amb un peu fora de la moto. Márquez va sense fer les res. voltes exactes, el 2 terços, per si hi havia bandera vermella i s'acabava la cursa, pogués classificar Marc Márquez. Ho va fer per això i quan ja va veure s'ha acabat, perquè anava amb un peu fora, era complicadíssim no es pot pilotar, conduir així, és impossible. no podia continuar, va dir, vale, ja està. Vale. Trata de arrancarlo. I el Marc. millor, ni lo trata millor ni era, nada. lo millor era podia. tio, que es defensava. Sí, el millor és que no deixava passar, no. Dale. Sí que és veritat. Això és molt d'honor, molt d'honor. Sí, bueno, i És Marc Márquez. I no comentarem l'estratègia, o sigui, jo que no sóc de Márquez, no comentaré l'estratègia de que sabia el reglament És i una va anar... estratègia de picardia màxima, Sincerament. És de tenir-ho com Ángel tot Nieto, supercamp... Sí, que va tirar és igual. la Sí, capsa. és que és una estratègia de tenir-ho tot tan ben passat al cap, Fa però molta siguis gràcia de que- Márquez, siguis de que et doni... És de xapó. Sí. És increïble. I va ser... Jo ho dic sincerament, jo vaig disfrutar més el previ de la cursa, amb Jo tot també. el caos, Sí, va ser que la molt cursa en si. Perquè la cursa en si, vale, Sí, cau Márquez, molt em fa mal, descafeinada. que caigui Márquez, però després la cursa Sí. va ser un... Està, Peco se'n va, Pego se'n va, Àlex no l'Àlex no té l'agafa el i ja ritme. està. Bosco, I ja està. tinc un dubte per tu. A veure. Has conduït algun cop, tu? Un cotxe o el que sigui? Vale. Tu creus que conduiries millor que els del safety car? És que s'estampi el Jo crec que hi ha un és rumor, bèstia, hi ha un rumor, Reformula. Qui no conduïa? hi ha un rumor de que potser Logan Sargent pilotava aquell safety car. A mi em van A dir... Logan Sargent no me'l toquis, A mi em van dir el nostre estimat Guan Yuzu, eh? Què va millor? No, El Guan safety Yuzu. car? A mi m'ho van comentar pel Mira, Pinganillo. Pel A mi m'ho pinganillo. van Què va comentar. millor? El safety car o l'Albacete Balompié? No. Demostra. No, José, guárdate que després Sí, tenim uns després minutets parlem, dedicats per després l'Albacete. Guarda-te. Luego te manifiestas. Però això, a l'inici de cursa va ser un caos que tinguis que tallar la intro perquè s'estan corrent els pilots cada cop per donde vol. Madre Viñales, ¿dónde está mi moto? I va La ser... pestanyeta. Jo quan veig la pestanyera dic, què està passant? Què és això, bro? Va ser espectacular. Bueno, passem a la Fórmula 1, que parlem molt de MotoGP, però hi ha hagut moviment especial a la Fórmula 1 a David Díaz. Bueno, primer de tot, una altra predicció feta per en Bosco Vilaplana. Algo a dir abans de comentar? No, estava cantat. Estava cantat. No m'apuntaré tanto. I la Júlia va dir que no li donava ni una cursa més veritat. a Liam Lawson. Però bueno, Red Bull ha decidit moure peces després d'un inici de temporada molt irregular. Liam Lawson, que havia arribat com una aposta molt arriscada, no ha sumat els punts en 2 curses i ha perdut la confiança a l'equip en 2 curses. És rècord, això? Sí, Sí? és rècord. Rècord. És el pilot que menys Dues? temps... Per una cursa, perquè hi ha un altre que té 3 curses, però és el pilot que menys curses està de Qui és el Red de Bull. les 3, per casualitat? Christian Donormos, que és quan va començar a Red Bull, però que Made in movien Red Bull. pilots cada 2 per Made in 3. Red Bull. Bueno, ha arribat la solució
que és que retorni Yuki Tsunoda com a company de Max Verstappen. Segons Christian Horner i, bueno, també Bosco Vilaplana i Julià Rua, la decisió era purament esportiva i la seva experiència serà clau per millorar el rendiment de l'RB21. Yuki s'estrenarà a casa com a nou pilot de Red Bull. Lawson no desapareixerà del mapa, tornarà a Visa Cash App Racing Bulls per seguir creixent, però la meva pregunta cap a vosaltres és molt clara. Creieu que sobreviurà Tsunoda, Yuki, el nostre Tsunoda, a la trituradora que és ser company de Max Verstappen? Sí. Sí. Depende. Jo veig Aquí tenim un molt problema. clar. Aquí tenim un bon debat. Que els dos són trituradores. Perquè Tsunoda, els seus companys també... També, facto. També. S'ajunten dues trituradores. Però creieu que és un Però- pilot com per competir-li a un tio que amb un cotxe que no era dominant l'any passat a les últimes curses, competia els primers? Vosaltres penseu que estarà ja a Q3 anant Sí. cinquè, quart, A com Q3 sí. com Verstappen? Al nivell de Verstappen no, No. però una Q3 sòlida. No, sí. perquè... Tornem a lo que vam comentar la setmana passada. Comenta. El problema no és tant el pilot, és el cotxe. Sí. És Exacte. un màxim Ok, Liam Lawson no és un pilot per Red Bull, ok. Però, escolta'm una cosa, el cotxe, tornem-hi, és un cotxe que ni Checo Pérez ha sapigut conduir, no l'ha sapigut conduir ningú. Yuki Tsunoda no el sabrà conduir. Vale. No esperem res d'ell a la primera cursa. Vale. No esperem que l'acabi. Jo no espero que l'acabi. Així ho dic. Directament. Ya Jolín, empezamos yo no con los DNF. No, no. Joder. Hosti. Mira, M'ho mira, anava a mira. guardar, i m'ho anava a guardar. Però diu. Però és que no cal, i això ja ho ficarem al següent programa, perquè Sí, sí. Yuki Tsunoda, com heu vist, no ha acabat el Gran Premi del Japó. I és la veritat, perquè el cotxe... Però a quin dia estem? Que si no els Estem estan el 31 de març del 2025. Quina hora? Dilluns a les 12:59. Sorpresa, esto está grabado, no es en 11:59 directo el Canarias. programa. Hola. No, són les 8:50, no. Torno. No, 8:59. Sí. ¿Qué es el directo? ¿Qué es el directo? Calla, calla. No, però sí que és veritat que Tsunoda sobreviure a això ho tindrà massa complicat. Sobretot a la primera cursa, com deies tu. Però jo vaig fer la reflexió per xarxes, és Yuki Tsunoda arriba i no té res a perdre. Això és veritat. Perquè si la caga, demostra que el cotxe és inconduïble. I si ho fa bé, demostra que es mereixia aquest lloc. Per tant, faci el que faci, ja està. Malament És no win-win estarà. de Tsunoda. Y li té ganas. Sí, Té moltes Tú has ganas. visto la Tsunoda. carita de emoción que tiene Tsunoda en los vídeos. Tsunoda té unes ganes de... Vamos. de... I tu imagina't fer-ho en el Gran Premi de Tecasa. Clar, Ja. és això. Però el que dèieu abans, clar, és un altre. És un cotxe pràcticament dissenyat per l'estil de conducció de Sí. Verstappen. És Sí. el maximòbil. El Que mola. No, però clar, Tsunoda, pues, igual... Jo crec que, mira, el que podria fer és estudiar com la manera de conduir de Verstappen. Ho ha dit, ho ha dit que des ho de ha la arribat a dir. FP1 vol fer el cotxe a la seva mesura, amb els reglatges que hi vol i tal. Ho ha dit. No, però això, com intentar com imitar Verstappen. Per així, més o menys, adaptar-se a la... Saps què passa? al Que Red imitar Bull. els pilots mai surt bé. No. Això ho va però... fer Checo i bueno. Exacte. Clar. És Que ho va exactament dir, això. me'n recordo. I és molt positiu que Yuki Tsunoda hagi dit que ell serà qui munti els reglatges, que no li copiarà els reglatges a Max Verstappen. O sigui, no estem dient que li copiarà els reglatges a Lance Stroll. Vull dir, No, a Don Max no, Verstappen. i ell serà qui ho decideixi, qui munti el cotxe. És molt honor, Sí. molt poc temps. Per això et dic que és una aposta molt Sí, perquè arriscada. tens 2 dies, o sigui, el dia dels És lliures i molt el lliure complicat. del matí del dissabte. Vull Jo dir, et dic, si puntua Yuki Tsunoda al Japó, s'ha d'estar em molt content. sembla Ha d'estar molt una content. barbaritat. Sí. Totalment. Abans em deies, Òscar, tinc aquí la llista de pilots a Red Bull. Liam Lawson, líder de menys curses a Red Bull. Sí, ell amb- el líder per sota. líder per sota, amb 2 curses. Robert Dornbos, amb 3 Gran Premis al 2016, als inicis de Red Bull. Vitantonio Lucci, amb 4 Gran Premis al 2005. Anem pujant. Pierre Gasly, 12 Gran Premis al 2019. Pierre Gasly, uf. Daniel Kvyat, 21 Gran Premis entre 2015 i 2016. Alexander Albon, 26 Gran Premis entre el 2019 i el 2020. Christian Klien, 28 Gran Premis entre el 2005 i 2006. David Coulthard, amb 71 Gran Premis entre 2005 i 2008. I ja anem als que més han tingut, més presència.
Checo Pérez, 90 gran premis entre les temporades 2021, 2022, 2023 i 2024. Són molts, Sí. Daniel Ricciardo, 100 gran premis amb Red Bull entre 2014 i 2018. Sebastian Vettel, 113 gran premis entre el 2009 i el 2014. Mark Webber, 129 entre el 2007 i 2013. Arriba la bèstia. Arriba la bèstia. I Don Maximilian Verstappen, 188 gran premis des del 2016. 188. Això no ho sabia. Maximilian Verstappen. No ho sabia, tio. No ho sabia. A mi em fa molta gràcia el vídeo... No, mentira, Junior, què he dit? Perquè el seu pare es diu No, Josh. clar, per Verstappen... Com que deies? El vídeo de Max Verstappen, que té com 5 o 6 anys, i tipo, van a casa seva i li pregunten a la seva germana com et dius? I diu, jo què sé, Paula. I diuen, com et dius? Max Verstappen. Max. L'he de veure aquest. Ja era una bèstia des Max Verstappen. d'abans de néixer, ja era una bèstia. Sí. Bueno, i bé, hem parlat de Liam Lawson, però també, si Tsunoda ho fa malament, en quina situació es troba Red Bull? Vull dir, ja no tens més opcions. Bueno, Puges a Hadjar, no pujaràs a Hadjar. no, tens una altra opció, bueno, la que seria fantasia per nosaltres. Què dius tu? Pepe Martí. Ja està. Però si no pugen a Hadjar, ni de conya pujaran a Pepe Martí, pujaran abans al Bitlip. O també està una altra també fantasia nostra. Daniel Ricciardo? No, Carlos Sainz? no, Franco Colapinto? una altra que no Pero està... hermano, dilo tú ya. Vull dir, Palou. Alex Palou. No. Palou. No. Per què no? Palou. Perquè Palou. et carregues el pilot. Efectivament. Clar, Red Bull és carregar-se a pilots. O sigui, És que- es fiquen a Red Bull Però, i però mira saps Palou, el que està fent. Pues Sí, ja però és és que- per Ja, lo mateix, seu per lo que qualsevol està pilot. fent. Però precisament. És que Clar. imagina't que ara mateix talles aquesta progressió, el fots a un asiento que no funciona, és un cotxe que no funciona, i ja Discutible. està. Tires la carrera. Perdona, però Àlex Palou no és ni Checo Pérez, ni Liam Lawson, Però és que ni Yuki Tsunoda. Yuki Tsunoda et sembla un mal pilot? No em sembla dels més top de la parrilla, per mi. Per mi no és dels més top, però em sembla molt bon pilot. Però Digue'm més un baixos número tampoc. de pilot, o sigui, per tu, d'habilitats, digue'm, 8è, 9è, Q3? Q3, entraria Q3? Q3. Si tots tinguessin el mateix cotxe? Sí, jo crec que... Sí. Sí? Vale. Patín, però Molt- jo molt crec que just, Q3 molt sí. just. Molt patín, no? Molt El just, rotllo desè, 9è, no? Sí. Vale. Però estaria allà. Si no em sembla un pilot dels dolents de la parrilla, Tampoc. no és dels top. Però em sembla un pilot que hauria de poder agafar un cotxe i saber-lo. Regular. Hauria de ser un pilot que agafés un Mercedes i el posés a un P6, P5. Sí. Saps? Llavors, si agafa ara el Red Bull i fa P18 totes les curses, jo el que faria és, si Yuki Tsunoda no rendeix, jo tornaria a Lawson. Tornar. No. Li has donat l'oportunitat. tornar. Li has donat l'oportunitat a Liam Lawson. S'ha demostrat que el problema no és seu. Torna-li l'oportunitat. És el seu seient. Què dius? És el seu seient. seu Clar, seient. però què poden fer ara? Clar, vull dir, tornen- ja has demostrat tornen que a Lawson no funciona. Tsunoda no funciona. Oye, Hijo, dona'ls-hi temps, date cuenta que dona'ls-hi temps. no és problema del pilot, és problema del teu Problema cotxe. del cotxe, Dona'ls-hi que hem de temps. canviar Però, el cotxe. però per què teniu ja la sensació de que Yuki Tsunoda no funcionarà? Oye, calma. Tu has dit el primer que Tsunoda no guanya confia en el Tsunoda. Japó. És que... He sigut el primer, però calma. Tsunoda guanya el no us Japó, què contageu amb la titulars? meva energia. Vosaltres, fluir. Hòstia, fluir. Penseu, vinga, va, per què no, tio? Per què no fa un Q3? Vinga, Òscar, Guanya- confia. He dit que guanyava. Guanyar no Guanya. guanyarà. Sí, Guanyar veus? no guanyarà. tio. Però jo què sé, en Q3, vinga, va. Jo dic Sí, que entra Q3. així m'agrada, Així m'agrada. Així m'agrada. Que els altres, tio, es contagien amb el que dic jo. Però si Calma. jo t'he dit Q3 des del principi. Però tu m'has dit fora, aquí no. Com que no? Dígalo. Q3, Yuki Així Tsunoda m'agrada. Q3. Piloto de Q3. Tu, Bosco? És que Bosco no el veig jo confiant, Vinga, va, pots mentir, vinga, va. diu. Revienta el cotxe el viernes. Dios. El viernes. Hòstia. El divendres, Però no, hombre, no, diumenge, no facis patir el pobre mecànics, hòstia. Bueno, Ostres. Júlia, et veig massa callada per dir que eres la primera que no li donaves ni una cursa més a Lawson. Això és veritat. Cert. Parla, parla. O sigui, jo, Tu faries lo del Bosco de la caga Tsunoda, tornem a Lawson? No. Vale, Vale, menos mal. vale, menos mal. No. I què faries? Simplement Lawson no ha demostrat res en 2 carreres O no? del que havia fet. O sigui, és Fact. així, i per això l'han fet fora. I Red Efectivament. Bull és un equip molt gran
i els pilots tenen molta pressió, per tant també entenc que l'hagin fet fora tan ràpid. O sigui, dintre del que és l'equip Red Bull, estava clar des d'un principi que Lawson no anava a durar si no feia res. Perquè al final buscaven un pilot que sigui del nivell... O sigui, no direm nivell Max Verstappen, perquè és impossible, però que estigui a prop d'un top 10, inclús top 5. O sigui, al final, té una reputació que ha de mantenir. I amb Lawson no l'aconseguia. La meva opinió sobre Yuki. Veuràs tu, xau. A veure. Vinga, va. Lo que va durar el japonès. Barrejats de Japó. Digues la veritat. O sigui, és Sense un por. pilot que pot fer coses, perquè pot fer coses. O sigui, és a dir, no ens ha donat mai tampoc DNFs importants, ni ha demostrat que sigui un mal pilot, però el nivell de Max Verstappen tampoc està. O sigui, Max Verstappen i dale, que tampoc està. O sigui, que no... Qui està al nivell? Això no va dir, qui està al nivell? Don Fernando Alonso. No hi ha ningú que estigui al nivell de Max. O sigui, per molt que ara guanyi Piastri la temporada... No... A Yuki se li ha donat una oportunitat, o sigui, li dono que el meu vot de confiança a Yuki Tsunoda. Ell ha dit que va per totes i ell ho intentarà. No li dono al mateix temps que Liam Lawson, però ja se verà. Jo simplement diré ja se verà. Si dues curses a Yuki Tsunoda... No, home, no. Al final tenim Podem fer 10 pilots per... No. Tota l'acadèmia de Red Bull passa per la F1. Jo acabo de dir que li dono el F1. meu vot de confiança. Però, clar, és un equip complicat i el cotxe està fet per Max, que és el que dèiem la setmana passada. I ho repeteixo. Durarà més temps perquè s'adonaran que el problema no és dels pilots, és del cotxe. Llavors, potser el foten fora, però durarà més car. Però amb això de que el cotxe està fet per Max Verstappen, simplement Alex Albon va dir que no volia tornar a Red Bull perquè el van intentar reclutar un altre cop per canviar-lo per Sergio Pérez abans de Liam Lawson i ja va dir no, em quedo Williams perquè el cotxe no està fet per conduir. Però tiraré una teoria. Una. Espera. Només una. Posa. No et deixem parlar més. Una. I si Red Bull ha fet fora tan ràpid a Liam Lawson perquè el cotxe no està fet per Max Verstappen, Liam Lawson és un pilot nefast i punto, i Yuki Tsunoda aquest cap de setmana guanya el Gran Premi del Japó. Locura. Lo que dijo. Jo ho tiro. Penso que 2 curses és un temps molt petit per a un pilot i que l'equip no és tonto. A Red Bull no són tontos. No. Si l'han fet fora és per alguna cosa. Si sabessin que aquell cotxe està fet per Max Verstappen, no li donarien tan poc temps. I si el cotxe és un diamant en brut? I si Liam Lawson no és el pilot que és? I si Yuki Tsunoda és la solució? Hòstia, ja ha quedat guapíssim, Què eh? penses? Olo. I si el cotxe està fet per Yuki Tsunoda? Easy. I si era una maniobra de distracció? I si estava tot escrit des del principi de la temporada? Gran teoria, Diries que Yuki Tsunoda guanyarà el Mundial? Yuki Tsunoda ara mateix té més possibilitats de guanyar el Mundial que Hamilton. No fotis, això és massa ja, Sí, senyor! Bosco Vilaplana, senyores i senyors! En persona, present! El predictor! Això ja és massa, ja t'has passat ahí. Ja t'has passat. Ho acaba de treure! Acaba de dir el que ha pensat! Don Bosco Vilaplana! Simplement let me cook. No, és que com això passi... Jo lo soñé. Yo lo soñé. Igual que jo soñé el DNF de Marc Márquez. Penseu d'on vinc? Vinc del DNF de Marc Márquez. Qui se l'esperava? Ningú. Tu i la teva bola de cristal. Ojo, simplement ojo, diumenge. Deixa'm dir el DNF d'aquest cap de setmana. Espera. Deixa. Espera. El diràs, però espera. Vale. Abans de tot, vam anunciar que Javi Quilón estaria avui aquí amb nosaltres. Per motius d'última hora, en Javi no ha pogut estar amb nosaltres. Ens demana la més sincera de disculpes i s'ha compromès a que quan pugui, la setmana que pugui, estarà aquí amb nosaltres. Ara sí, David Díaz, va, tira el DNF. Bueno, voldria dir una cosa, i és que aquestes 2 primeres curses han tingut una petita peculiaritat. I és que a les 2 curses ha passat una cosa... Una cosa que crec que l'Òscar la té al cap. I és que
dos pilots, concretament, de la mateixa escuderia, s'han arribat a tocar. Ui! I com diu Dilo, David, como dilo. dice el dicho, a la tercera va la vencida. Uy. Tindrem Lo va a DNF decir. Lo va a decir. o dels dos pilots de Ferrari o d'un d'ells. No sé qui, però un dels dos estarà fora de la cursa abans de que arribi la meitat de la cursa. Primer DNF que fa David Díaz que m'agrada. Honor, molt bé. Ja T'ha agradat o no? Ja era hora. Next Però year... té sentit o no? Té molt de sentit i arribarà. Si no arriba Dos aquesta tocs? cursa, No. arribarà. Next year will be our year. Hem de... No ens pots Diuen que porten dient això des del 2007. És que no ens pots donar una alegria als fans de Ferrari o algo. No, sé, i menys amb Lewis Hamilton. I Charles Leclerc. I Charles. I no, és que a més està No, Charles jo Leclerc. crec que Charles Leclerc serà el que provocarà el xoc. Sí, Sara, si hi ha algú que ho qui provoca... creus que és ell. s'anirà? Com que qui s'anirà? Rotllo fora de cursa. Fora de cursa. No. Xoque de Leclerc, li dona part darrere a Hamilton. I qui I s'ha... Hamilton I fora. Spin i els dos fora. Els dos fora? Els dos fora. Jo he dit un dels dos o els dos? Els dos. En una de les curves enlazadas, Compte. Leclerc toca per darrere, molt poquet, amb la roda de Hamilton, Pam. Hamilton punxa spin al muro, Leclerc segueix. Pim, pam, pum. Olo. Bocadillo d'atún. Joder, jo dic, mira, joder! Bosco, tu creus que això passarà? Sí, és que... I bàsicament perquè empíricament s'ha demostrat. Tenen un imant. Se quieren demasiado. És una barbaritat, es toquen a cada cursa i al final és que... I de fet ho deia el Jimmy fa uns programes, és inevitable que aquests dos acabin al mur. Vamos. Sí. I no només un cop aquesta temporada. Ja. Ja veurem. Òscar, tens por? Que si tinc por, estic cagat. Joder. Mira, Porta des d'Austràlia, un poc. és que no aixequem cap, els de Ferrari. Ja. És que és una cosa... Bueno, Jo et dic que... comencem amb mala ratxa, encara queda temporada, però... Sí, però ja no et dic per Ferrari, sinó perquè el senyor Bosco Vilaplana i jo hem encertat el 100% de les prediccions Que de sou DNFs. els vidents d'aquí. Llavors, tens por en aquesta part? Yo tendría miedo, ¿eh? Después de que me Vaya decían que que era sí mal tinc marque, por. yo tengo por. Buah. Mira, és que sou uns oracles, teniu una bola de cristal allà, veieu el futur... No sé... Ho tenim, Bosco. Això és nostre. Home, on us veieu d'aquí a 20 anys, ja que podeu predir el futur? No sé, dieu algo. Jo no ho diré perquè ja ho tinc al Sitio cap. del lío Jo de soc- Checo Pérez. Company de pilot de Max Durant quantes Amb curses? 20 anys, diu. No, jo duro fins la... Duro, la FP1. Fins dissabte. Bueno, Ja hem canviat. pilot reserva. Bueno, oye, com el nostre estimat Juan Llulló. Jo no em queixaria. El millor. Quan deu cobrar un pilot reserva de la Fórmula 1? Més que tots nosaltres junts. Sí. I en tota la vida. O sigui, Bueno, no és molt difícil, també. No, No, jo no cobro res, no sé si algú cobreu alguna cosa per aquí. Una petita coseta, no? Això que dius. Però bueno. Bueno, ara ja heu fet la porra del DNF, ara anem en les porres de veritat. Òscar Arjonilla. Què puc fer? Veiem. Què puc fer? Norris primer. Sí. Verstappen segon, jo el poso, i tercer Piastri. I Ferrari ho sento, no fa res. Bueno, És que- confia en nosaltres. és savi. És savi. Bosco Vilaplana. DNF de Fernando Alonso. Vinga, ja estamos fotos. I de Carlos Sainz també, no? Ja Tercer lloc abandona per l'estudi. Òscar Piastri. Segon lloc per Yuki Tsunoda. Vinga, va, I primer lloc per un inesperat Charles Leclerc. Oh. Vinga, va, a veure si és veritat. A veure si Acaba és de dir veritat. que es xocaran i ara que guanyarà la cursa. He dit que Leclerc seguiria. Un xoc a la línia de meta i tras i entra. José García. Tercer, Oscar Piastri. Segon, Lewis Hamilton. I primer, Lando Norris. Bueno, me lleva Ferrari millor que jo. Sí. Julia Rua. Jo diré un tercer lloc per Verstappen, un segon per Norris i un primer per Piastri. David Díaz. Al tercer lloc, Antonelli. Oh! Aquesta t'ha agradat.
Segon Hem lloc. parlat poc, d'Antoni. Segon No lloc. hem parlat. Don Max Verstappen. I primer, Lando Norris. Per mi, tercera posició per Oscar Piastri, segon Lando Norris i primer Max Verstappen. I fetes les proves, repassem els guanyadors de la setmana passada, que amb el caos de cursa que vam tenir m'han encertat poquíssims els punts associats. Els guanyadors del Gran Premi de les Amèriques són Daniela Parera, Òscar Arjonilla, Arnau Ortigas i Biel Moreno. ¿De qué te quejas, Oscar? Díselo. Jo, pel DNF de Marc Márquez, algun punt hauria de fer. Algun punt. Et posaria jo primer, sincerament. No, si és DNF, és DNF. Jo vaig a posar per Market també i tinc 0 points. Vull dir, no... Vergonyós. Jo tinc 3 punts Queixa't. del segon d'Àlex Márquez. Jo només diré que m'han arribat queixes d'irregularitats en la puntuació de la porra de l'última volta. D'un senyor que no sap sumar. D'un senyor que està fent enginyeria. Però no sap sumar. Sí. Però tu tampoc. Epa. Aquí lo que passa és que hi ha envidia perquè sóc el líder del Mundial. Sí, bueno, Quina vergonya. A Corea del Nord. Presentador. A Corea del Nord, El presentador. a Corea del Nord també es guanyen les eleccions. Sí, clar, és el mateix. Franco també guanyava les eleccions. Ara. Quin Colapinto? Sí, s'ha presentat tants cops a la presidència. Bueno, anem als horaris de la setmana amb Òscar Arjonilla. La meva part preferida. Fota-li. Dale, maestro. Konnichiwa. Aquest cap de setmana només tindrem Fórmula 1 i serà en directe des del país del sol naixent, el Japó. Els nipons tenen una història curiosa. Solia ser una terra de samurais, ninjas... Però des de l'any 45 no sé què va passar, que només fan sèries d'animació i mangas. Ai, mai. Lol. És estrany, com que Quina si s'haguessin relaxat d'una hòstia molt forta. Pum, pam, pum. En fi, divendres viurem a Suzuka les primeres pràctiques a les 4:30 de la matinada i a les 8 del matí. Així que caldrà aixecar-se ben d'hora. O no aixecar-se. O no aixecar-se. Més fàcil. Dissabte, els tercers entrenaments, també a les 4:30, i la quali a les 8. Les pràctiques no sé jo, però la quali sí que val la pena aixecar-se per veure-la. Jo crec que sí. I per últim, diumenge a la cursa. La Casa d'Honda viurà el tercer Gran Premi de la temporada a les 7 del matí. Està dormint, ja us està entrant son, Sí, el canvi d'hora és dur, No, és que és molt dur. És duríssim, A menys que sigui aixecat a aquella hora. Bueno, i Òscar, la previsió del temps. Quant a la previsió del temps, per cada dia que passi es posarà més interessant. Ja. Sí. Divendres serà un dia... Sí, molt David. assolellat. Sí, No. David. Dissabte, núvols. No. Més o menys. I... No. Endevineu què? No. Diumenge plourà. Pluja intensa. Intens o no? Intens. No es corre la cursa! Fernando! La pluja al Japó sol portar curses o molt interessants o molt avorrides. Això és veritat. Jo encara me'n recordo del Gran Premi al Japó del 1976, on Chris Hemsworth, Quins temps. perdó, James Hunt, va guanyar-li el Mundial a Niki Lauda per només un punt i Quina tot cursa. sota la pluja. Quina narració va fer Lobato aquell dia. Tu te'n Lobato, recordes, que hauria de tio? tenir 2 anys, llavors. Tu te'n recordes, Òscar? Clar que me'n recordo, jo estava allà Estava amb el veient-lo. cafè ja, tio. Em va caure el cafè i tot. El cafè El Albacete que ell ja va guanyar i tot. ho veies en blanc i negre amb un cafè Imagina, i quin amb un gran cigar. dia. Amb un cigar perquè llavors als bars es podia fumar. Estava molt guai. Ai, Quins temps. Però també me'n recordo d'aquell any que només van veure mecànics jugant a l'1. D'aquella me'n recordo una mica més. Sí, bueno, és que és una mica més res. Una mica, però res. Nah, que això no passarà. No passarà. Serà una cursa interessantíssima. Què passa? No sé, jo ja he dit que estava interessant. Bueno, Aquí et posa que et toca a tu, no sé. i abans de marxar, tenim que fer un anunci especial. Ahir vam avisar-ho per xarxes i alguna persona l'ha encertat.
Ui. L'anunci és el següent. L'última volta de la mà de F1 en estado puro No. estarà present No. No pot ser. a la primera ronda de l'Europea Le Mans Series que disputarà aquest mateix cap de setmana al circuit de Barcelona-Catalunya. Bomba. Qui va? Jo i el meu company Òscar Arjonilla estarem presents a partir d'aquest mateix dijous al circuit per explicar-vos tot el que succeeixi al circuit a través de les nostres xarxes socials per Instagram i per X. A més de l'European Le Mans Series, també participaran els campionats de la Le Mans Cup, la Liga European Series i la Porsche Carrera Cup de França. A la pista podrem trobar ni més ni menys que el recent campió dels 24 hores de Le Mans, Don Miguel Molina. Honor. També trobarem altres espanyols com Dani Juncadella, Lorenzo Fluxà, Dani Nogales, Fran Rueda o la campiona de la F1 Academy, Marta García. Pum. Òscar Arjonilla, tens gana de que arribi ja aquest dijous? Vaya que sí, tinc ganes. Ens colem allà com a periodista. No, colant-nos no, anem legalment. Vull dir, humil que és, com a senyors ahí podem entrevistar. Com a senyors dicen. Acabes? Com es nota que no han anat a No he anat mai al circuit. O sigui, sí que he anat, però mai com a periodista. Com a senyorites. Acabes de confirmar-nos que l'última volta es colarà i no tindrà acreditació. Saltarem la valla. Saltareu la valla. És un mentider en potència. Acaba d'anunciar una acreditació sense tindre. Saltarem Fórmula la 1 en valla. estado de puro no existeix. Jo distrauré el segurata i ell entra. Efectivament. I després ell el distreu des de dins i entro jo. Clar. Quina bona estratègia. Bueno, segurata, si estàs allà, bueno, ja ho saps. Sí, bueno, t'estimem, segurata, des d'aquí. Corazones. És broma, és broma, no ens No, denuncieu. anem legalment. A l'Òscar té el correu, jo tinc el correu. Dijous ja, quan sortim d'aquí, Renfe, si el senyor de dalt vol, anirà bé. El José es pot comptar més de jo. Què queda? Què queda, Jimmy? Què queda? Queda que el Albacete Balompié Albacete. va guanyar el todopoderoso Mirandés José García. Estic molt content. Estem a 8 del playoff i per què no somia? Confies en el playoff? La veritat que no, però... José, escucha. Escucha. Què? Jo no escolto. Ponte en situación. Cántalo. La primera parte no me la sé. José, yo me los entero. Esto. De pe a pa. Albacete, Balompié. Cantar con mi Manol. No, allò és un càntic, també me'l sé. Bueno. Jo ho sé tot. Cántalo. No. Cantar. Si la Real gana al Madrid este miércoles... No, dimarts, de fet. És dimarts. O sigui, demà. Sí. Oi, Dios. Demà. No estic preparat, la veritat, per tornar a veure un partit de la Real. Em treuen anys de vida. Confies en el Què és miracle? pitjor, ser de Ferrari o ser de la Real? Ferrari. Bueno, almenys he fet la broma fàcil, ja ara. Bueno, felicitats a l'Albacete. Gràcies. I no has comentat res del CN Rubí? Per què? Sí, que ja estem al playoff de descens. Amb moltes ganes. Ha estat... Calma. M'han arribat des del club No. que un dia No. es presentaran aquí. Epa. Vull Per fer publicitat. a tots. Visca el CN Però Rubí. vull l'equip sencer aquí. No, Dels que sencer no. Vale, però dels que no Els descendin. capitans. Vindran els capitans. Vale, perfecte. Vinga. Què vull, Vindran els capitans. Clar. Sí. Perquè ens escolten. Com bona gent que són, ens escolten. Grandes. I van escoltar que us reieu d'ells i van dir sí. Jo mai m'he rigut. Aquí suport total al Mai em CN faltava Rubí. respecte A al veure. Club Jo Natació. estava malalt a casa. A veure, una cosa, tampoc feu aquí Hem recolla de cable, assenyalat, hem No. assenyalat realitats.
Realitats com temples, no? Hem assenyalat Que el CN Rubí potser del CN Rubí. se'n va cap a primera. Jo no hi era, I a mi no em digueu, jo no m'he estava molt a la vingut de res. No tots els clubs natacions poden ser tan bons com els de Terrassa. L'acaba de... molt bé. Escolta, que jo sóc de Terrassa i ens pegaran els dos i jo no dic res. No, però és que al final l'enveja és el que té. Quina enveja? Jo no tinc enveja. No, No tens enveja al digue-ho club a de càmera, Terrassa? a càmera. Jo no tinc res a veure amb el Club Natació Terrassa, No, eh? A càmera. Jo en cap club Què de passa natació, amb el CN Rubí? On s'anirà el CN Rubí? No, l'any el que CN vinent? Rubí, jo espero molt... Jo demano que el CN Rubí no baixi. Ole. Jo estimo el CN Rubí. Els veïns de Terrassa els hem de respectar. Però això és un derbi, tio. Aquí hauries de... No. Derbi és el derbi és el Sabadell Terrassa. No, el Sabadell Sabadell Terrassa. Sí, m'estàs dient que Rubí no és una competència perquè són com d'un No, nivell... el derbi, el derbi històric el derbi és contra Sabadell. és Rubí... Bueno, derbi és el pique històric Rubí-Sant Feliu contra el Terrassa. No té Rubí res. Sant Feliu. Clar. I on està el Sant Feliu ara mateix? El Sant Feliu està... Aquí sí ahí per baixar. Aquí sí que hi pique, eh? Jo no digo nada. No pot ser. Hi ha Jo no pique digo nada, aquí? no digo Molt todo. pique. Molt Hi ha pique. molt pique. Què n'opines del Sant Feliu? De Sant... Així com a conclusió final. Ojo, Què n'opines? que dius és Una última cosa d'això que dius fins aquí. No puc dir. Parla. No puc dir res. Una frase. Si el Jimmy no vol parlar, que parli la Júlia. Què n'opines? Parla la No, Júlia. no, jo waterpolo... Un dels dos. Però una petita frase així com Un titular. conclusió. Un titular. A veure... Jimmy Camarino diu... Què? Vigila que et batem l'entrada al complex, que és la piscina municipal. Ja. Bueno. És que no puc dir certes coses. Ens estàs dient que, per Off the exemple, record. com la Liga, que tots els entrenadors diuen això, no puc dir certes coses. És que n'hi diries moltes, però no pots, perquè et Sí. censuren. Sí. Però n'hi diries moltes? Sí. Vale. Doncs moltes gràcies, fins aquí. De quina índole? No puc dir res. Criminal? No pot dir res. No, pot... sí. Oi. A veure, si Delictives, teníem algú d'allà delictives. que ens veiés, ja no ens veu res més, eh? Oh, és que riu molt del Hauríem waterpolo. de fer fora de a la Júlia. No, la Júlia no té cap Jo no L'hauríem de sé. fer fora. Aquest és l'últim programa de Jo la no he Júlia. Ha estat un plaer. No, és que us rieu molt del waterpolo i sempre estem amb el futbol, però al waterpolo hi ha molta merda darrere. Molta. Bueno, més a sota de l'aigua, no? Bosco, t'has guanyat. T'has guanyat. Moltes El gràcies, chiste del Bosco. día. Un aplauso para Bosco. Bien. Tu cuñado favorito. Però no puc dir res. Ja no et poso més en compromís. Sí. No, sisplau. Ja està. Gràcies. És tot per avui. Gràcies a tots els nostres col·laboradors, al Boe Media, per la confiança. Posem aquí fi a l'última volta. Ens veiem la setmana següent al Gran Premi de Japó. Seguirà dominant McLaren. Podrà Verstappen tornar a guanyar i pujar-lo al més alt del podi. Serà capaç Yuki Tsunoda de signar un gran resultat a casa seva? Espera. Ferrari ens donarà alguna alegria als Ferrari ens tifosi? donarà alguna alegria. Tot això ho sabrem en el programa de la setmana vinent. Fins llavors, salut i gas. Adéu.